Hola, hi ha dues classes de persones, les que oloren el vi i les que miren estranyats. Però per què s'olora exactament el vi? I com fer-ho per no sentir-nos un perdiguer? S'olora el vi perquè és un plaer. La majoria de vegades fa molt bona olor. Però a veure, tu olores una amanida? Poses el nas a la Coca-Cola? La veritat és que no, però amb el vi és per gaudir-lo al doble. Diuen que quan olores un vi és el primer glob, s'anomena retronasal, i després te'l veus. I com olorar el vi? Posa el nas a uns centímetres, però no cal que te l'embrutis. Olora amb la copa quieta i després, si vols, perquè surtin els aromes, la pots moure una mica, però no cal que la centrifuguis així. Hi ha 3 tipus d'olors. Òbviament, tots fan olor d'alcohol. Es tracta de superar-ho. La primera és l'olor de fruita. En el cas del vi blanc, poma. En el cas del vi negre, per exemple, mores. Després hi ha l'olor de la fermentació, com els croissants acabats de fer. I després hi ha l'olor de la fusta, de la criança. En alguns casos pot ser vainilla, tabac, aleta de pollastre... Trobar aquestes olors no és un examen. I sobretot, gaudeix del vi sense vergonya. Salut!